jo soc Fallards i avui vinc amb la recomanació d'un llibre que tal volta no vaig llegir sols per plaer, sinó que va ser un deure de l'escola. Aquest llibre s'anomena Vampirs, friquis i tacons d'agulla i va ser escriure per Lluís Miret, un escriptor al que he tingut l'honor d'acudir a una xerrada seua i que la veritat és que em va agradar molt. Ens va parlar sobre en què s'havia basat per escriure la història i ens va contar una cosa bastant impressionant, que és que aquest llibre els personatges són reals i van ocórrer de veritat, el vampir principal, i aquest llibre tracta sobre vampirs, un tema que als adolescents d'avui en dia ens agrada prou i ens cautiva. I és interessant perquè basa l'història i la llegenda d'uns vampirs en 6 generacions diferents. La protagonista principal d'aquesta història és atacada per una llegenda de fa 6 generacions i que posa la seva vida en risc de mort. La seva germana, quan s'assabenta de que la seva germana pot morir imminentment, decideix contactar amb el friqui de la seva classe i proposar-li descobrir el misteri i atrapar al vampir que vol assassinar la seva germana. Entre aquests dos personatges es produeix una relació bastant interessant i de la que podem gaudir amb algunes conversacions que poden inclús treure unes risses. Aquest personatge, el friqui, no sols ajuda la germana, sinó que a més publica en un blog frases prou interessants i jo vull citar-vos una que em va agradar prou, un part d'un poema que diu: el viatge a les profunditats és inútil i perillós. Cal controlar les forces i regressar a temps. Pujar a la superfície i respirar. Carregar els pulmons d'aire pur. Netejar els ulls amb llum i bellesa. I desitjar, contemplar i tocar alguna cosa pura i neta, que ens recorde un motiu per a viure, que ens atorgue un motiu per a somiar. Parlar amb ella, omplir-me d'ella i tornar a la lluita. I amb així acaba el vídeo d'avui. Vull recordar que és molt important llegir i que si em doneu like amb unes novetats més, vos informaré de més coses. Amb així, al pròxim vídeo. Adeu!